Tot va començar fa 10 anys quan la Magda Duran es va apuntar a una cursa ciclista a Cardedeu. Ella només tenia 5 anys, però des de llavors no s'ha separat de la bicicleta. L'any passat, en el seu primer any de cadet, aquesta cardedeuenca va guanyar el Campionat d'Espanya i la Copa Catalana de BTT. Tot i que el passat 23 de març no va poder ser a la segona prova de la Copa Catalana a Corró d'Amunt per una lesió a la mà, la Magda aspira a fer una excel·lent temporada. Aquests són els seus reptes. Intentar guanyar la Copa de França, guanyar el Campionat d'Espanya i si aconsegueixo jo em dono per satisfeta, però si podria quedar primer a la Copa Catalana i a l'Open d'Espanya, també m'agradaria. Quan arribes a júnior tot es fa més formal, diguem, llavors ja et pots aconseguir millors sponsors, però a cadet és com un pas perquè et vegin, perquè et tinguin en compte per l'any que ve. La Magda té la vista posada a la categoria júnior, amb la Copa de França com a prioritat, una competició que té més nivell que l'espanyola. La cardedeuenca disputarà aquest diumenge 6 la primera prova del campionat francès.